Les imatges a través del temps. És el títol de l'exposició que es pot visitar al Santuari de Caral fins al dia 30 de setembre. El Berguedà Roger Cordina ens presenta una col·lecció de fotografies de la imatge de la Mare de Déu de Caral al llarg del temps. Els canvis, les restauracions, els dibuixos i gravats de la imatge de la verge que es poden veure en tres vitrines. La proposta de l'Arxiu Comarcal del Berguedà, l'Ajuntament de Berga, el Santuari de Caral i Roger Cortina es podrà visitar fins al dimarts dia 30 de setembre. Aquesta exposició lluirà d'allò més els dies forts de la novena de la Gala de Caral, que es va iniciar diumenge passat amb una novena i missa cada dia a les 6 de la tarda. Mossèn Ramon Berniol, capellà custodi del Santuari de Caral, ha fet saber avui a Televisió del Berguedà un dels punts a destacar en aquesta edició de la Gala. Els capitans de la festa visitaran aquesta setmana amb la imatge de la Mare de Déu les residències i centres de dia de Berga per tal que tothom pugui gaudir de la imatge de la verge. Mossèn Ramon Berniol convida a tothom a pujar al santuari els dies de la novena i especialment el dilluns dia 8. A partir de les 9 del matí amb la missa a la cova i a les 12 amb la missa de la gala de Caral, amb la prèdica de mossèn Josep Gendrau, els cants de l'Orfeó Berguedà i el lliurament de les Uranetes. Un any més televisió del Berguedà oferirà en directe la missa de la gala de Caral, amb un programa que s'iniciarà a les 11 del matí de la mà de Martí Molina i Manel Medina. Amb aquesta proposta, Televisió del Berguedà continua apostant per les tradicions de casa, així com també amb la Mar de Déu de Canal.